trobem diàriament en el carrer desenvolupant una activitat política, i per un altre cantó es comença a sancionar a tota la població en general amb actituds quotidianes i conductes com menjar pipes, jugar a pilota o amb malabars, i un llarg etcètera que ja anirem veient al llarg dels anys com això evoluciona. I bé, veiem que l'espai públic està sent l'espai privilegiat, l'espai pel negoci, perdent l'ús social, i que aquestes polítiques són polítiques que tecnologies de control per perpetuar el model de ciutat insostenible al qual ens oposem radicalment. Desconflictivitzant el carrer s'assegura en la seva poltrona, com ells fa uns 30 o 40 anys segur que sabien encartellar i fer pamfletos i sortir al carrer, i ara no ens deixen. Que aquesta ordenança no té grans maneres de resoldre els problemes que planteja, sinó estaria plantejada ella mateixa molt diferent, sinó criminalitzar, perseguir i sancionar-los, que és en el cas que ens trobem avui en dia. Per últim, dir que des de l'Assemblea Antirepressiva de Mataró engeguem aquesta campanya del cinisme del civisme, que pretén denunciar públicament l'abús de poder per part de l'administració amb l'aplicació de les ordenances municipals i la potestat sancionadora que té, obrir el debat i qüestionar legalment l'ordenança com a eina de domini de control de l'espai públic, crear una assemblea d'afectades, o sigui, anar parlant amb veïns i veïnes i amb gent que hagi estat sancionada i estudiar diferents maneres per sortir al carrer i denunciar això, i treballar amb entitats i col·lectius d'altres pobles i ciutats que estem en la mateixa situació que nosaltres i que segurament entrellaçant llaços anirem més lluny perquè no és un problema local. Posem a disposició una web que està aquí, la web és civisme.org i el mail el teniu aquí a davant. I bé, m'he descuidat al principi de presentar les dues persones que m'acompanyen, que són en Xavi, de l'Alerta Solidària, i la Cristina de l'Observatori del Sistema Penal dels Drets Humans. Ja estic. Bé, bona tarda. Com acaba de presentar l'Aleix, la Cristina, de l'Observatori del Sistema Penal i dels Drets Humans. Això és un centre de recerca de la universitat que treballem sobretot en temes de la gestió punitiva dels espais, de les persones. Hem treballat temes de presó, temes d'inseguretat, temes de migració. I quan va sortir l'ordenança del civisme, quan es va publicar el projecte a Barcelona, ens vam expressar el nostre parer després de realitzar un estudi i juntament amb altres entitats ciutadanes de la ciutat, com la Federació de Veïns, la FAC, altres associacions de suport als immigrants, de col·lectius amb risc d'exclusió social, etc., ens vam reunir i vam estar tractant d'engegar una campanya en contra d'aquesta ordenança. Aquesta plataforma va acabar formulant un recurs contra aquesta ordenança, en tant que es tracta d'una norma que va en contra de l'estat social, democràtic i de dret. O sigui, va en contra de l'estat social perquè és una norma que, en comptes de protegir les persones més vulnerables i més necessitades, la resposta és la sanció, la resposta és la multa. O sigui, com comentava la Laia abans, els ajuntaments, amb aquest afany per governar l'espai ciutadà, per tenir el poder de gestionar, que no se'ls escapi de les mans aquesta ciutat, que haurem de tenir una ciutat estèril, tracten de penalitzar aquelles persones que no estan dintre del model dels bons ciutadans. O sigui, la normativa del civisme diferencia entre bons ciutadans per qui s'ha de protegir l'espai urbà i personatges incívics, entre cometes, contra els que s'aplica l'ordenança. Aquests personatges incívics són
les capes més vulnerables de la ciutat, treballadores sexuals, sense sostre, netejadors de vidres als semàfors, venedors ambulants, i la dissidència social, prohibir manifestacions, encartellar, penjar cartells, concentracions, etc. És una normativa simbòlica que vol, davant de l'onada mediàtica que va haver-hi l'estiu passat, dient que la ciutat era caòtica, que estava en mans dels incívics, que era barrejant una mica el discurs entre incivisme i inseguretat, va acabar sortint una ordenança, una mesura proposant Madura. Madura, que està allà i és una ordenança que no té per què sempre utilitzar-se, però en casos concrets s'ha utilitzat. O sigui, ara darrerament, els darrers casos que conec, 3 noies per estar amb un peu en un banc, 180 euros de multes a cadascun, per posar en perill els... Segueix. Tenim allà una càmera. Per destrossar el mobiliari urbà. Altres sancions que hi ha hagut, sancions a persones sense sostre, els han posat sancions que han implicat que els embarguessin el PIRMI, les pensions no retributives, o sancions a treballadores sexuals per 3.000 euros. A la vegada, totes aquestes sancions, quan algú s'ha oposat o ha contestat o el que la Guàrdia Urbana li ha semblat, s'han acusat per desacatament a l'autoritat, el qual suposa un judici penal, amb la qual s'està penalitzant la convivència, el que anomenen convivència a l'espai urbà. Després, com deia, era una norma que anava en contra de l'estat social democràtic i de dret, en contra de l'estat democràtic, perquè és una norma on no hi ha hagut cap tipus de debat ciutadà, sinó que es va imposar per unes pressions X de sectors de comerciants, de sectors interessats en vendre la imatge de la marca Barcelona com a ciutat preciosa pel turisme i pels negocis. I després també deien que és una norma contrària a l'estat de dret. Per què? Perquè és una norma que va en contra del principi de legalitat. O sigui, no està clar que la normativa reguladora, que és com la llei de bases que permet fer les normatives municipals, la normativa del civisme és una normativa molt àmplia que acaba abarcant tots els comportaments superdispars, des del treball sexual fins a les platges, fins a les manifestacions o les acampades al carrer. Es tracta d'una norma que vulnera el principi de tipicitat. Això vol dir que qualsevol norma sancionadora, qualsevol norma que imposa una sanció, ha de definir clarament el concepte. Es sanciona aquesta conducta. Què fa aquesta ordenança? Diu en alguns articles. Es sancionarà qualsevol conducta que pugui entorpir el tràfic rodat. Què vol dir qualsevol conducta? O sigui, no es pot penalitzar amb una norma oberta, perquè després això implica que hi hagin arbitrarietats policials i que no hi hagin elements de defensa. O sigui, també és vulnerar el principi de regulativitat. Això vol dir que les sancions, quan es sanciona alguna cosa és perquè hi ha un bé protegit, o sigui, un bé jurídic protegit que s'ha de preservar. Aquesta norma es posa perquè no s'afecti aquesta cosa. Però la normativa del civisme, hi ha normes que no contenen cap tipus de prohibició ni regulen comportaments. Per tant, no admeten una alternativa de complir o no complir una norma, sinó que certs col·lectius, per la seva forma de ser, per la seva forma de vida, ja són directament sancionats i a la vegada estigmatitzats. I després, com
Deia la Laia, aquesta normativa no regula ni el dret de defensa ni el dret a la presumpció d'innocència.